Què té de mal? Val més que ho sàpiguen. Cada any, quan arriba l'aniversari de la mort d'en Hidetomo, la meva sogra seu davant de l'altar i es posa a pregar a mitjanit. Yoshiro, això és el que t'agradaria que ens creiéssim, oi? Però de fet has tornat per agafar el control de la companyia, no és això? El que ha dit no és veritat. No se n'anirà pas del Japó. El que vol és ficar-se el teu pare a la butxaca. Caram, en Heiji és el capità? La veritat és que el meu fill no me n'havia dit res. No deu ser aquell noi d'allà. Sí, el noi que parla tranquil·lament amb aquelles noies que l'envolten. I què volies? La Kazuha s'ha passat tot el dia corrent i buscant-te per tot arreu. Però a canvi d'això, en Nobunaga ha de convidar a sopar en Hideyoshi i en Ieyasu. Exacte, la persona que es queda sense emblema fa d'ombra. Passa desapercebuda i riu mentre mira els altres. No se sap mai amb certesa què és el que té al cap una persona. I no recordo que tingués cap amic ni cap parent a qui volgués visitar. Per això sempre s'encarrega dels gats abandonats. Ja és casualitat que caigués d'aquella manera, perquè semblava ben bé que hagués caigut expressament sobre l'aixeta. Es diu Mochitsuki i tinc entès que és el president d'una empresa de la ciutat de Haido. Ostres, és genial! Jo sóc fan del Kogoro dorment. El senyor Suzuki és allà, a la fotografia que ens van fer en un viatge amb tots els de l'empresa. Tothom explica que el senyor Suzuki planeja marxar i començar el seu propi negoci. Ja n'hi ha prou, Kaori. Pots comptar, tothom ho sap, això. Fins i tot tenim convidats que venen cada vegada que hi ha lluna plena. Quan cau algun objecte a sobre de la sorra blanca del jardí, allarguem la perxa i l'agafem d'aquesta manera. Sí, el jardiner només ve un cop al mes, així que mentrestant hem de fer alguna cosa. Si els sembla bé, podem anar cap al saló. Allà els servirem un aperitiu. Anem? A les 11, quan estava netejant la banyera, ha sonat el telèfon. Era la veu d'un home jove. Sí, tant de bo estigui bé, malgrat tot el que ens fa passar cada dia. Bé, el senyor Domoto sempre fa que el senyor Kinari se senti malament. És molt dur amb ell, saps? Alguna cosa, vaja. No sóc un home gran, sóc una dona gran. Jo no vinc per passar l'estona. Només sóc aquí per presentar els meus respectes a una tomba. Una tomba? De debò ho creus? Jo em pensava que senzillament era la tomba d'en Kichiemon. Però aquells que hi ha aquí són els temeraris que s'han deixat endur per la cobdícia i s'han corromput, incapaços de trobar la manera de sortir d'aquí. Trobo que els os rentadors d'avui dia tenen un color molt estrany. O sigui que aquest os rentador és la teva mascota, oi? Doncs ja el pots tractar bé. Sempre s'atrapa més aviat un mentider que un coix, però si em dius la veritat, encara et perdonaré. Encara t'haig de demanar perdó. No hauria d'haver sospitat de tu quan vaig saber la veritat. No vaig tenir prou valor per demanar-te perdó. Què tens, Maggie? Ui, què és això? Vas plena de fang. Altre cop per culpa de la Sandibel, segur. Vine amb mi, aquesta Sandibel em sentirà. Maggie. Si sempre ha estat molt bona amb tu. Maggie, que no li dius adéu a la Sandibel, Maggie? Adéu, adéu, amics meus. Adéu als boscos, adéu als llacs. La Sandibel va comprendre que marxar un mateix era més dolorós que veure marxar un altre. Quina vida li esperava a la Sandibel a Londres? Això sí que ella no ho sabia. Se sentia tota trista. Tenia 2 fills. El noi, que era el gran, es deia Hansel i la seva germana es deia Gretel. Ja t'ho vaig dir que et refiessis de mi. Tu tranquil·la, que esperarem que surti la lluna. Aquests nens deuen ser molt bons, però abans de menjar-me'ls els hauré d'engreixar més. A quina alçada deuen haver crescut aquestes mongeteres? Ja ho sé, m'enfilaré fins dalt de tot. És l'olor de l'home que vaig bullir amb la sopa d'ahir al vespre. Doncs ajuda'm a sortir d'aquí i porta'm a casa la meva mare. Ben de pressa. No, ho sento, no puc venir, oreneta. Jo t'he salvat la vida i hauries de fer cas del que et dic.